Aquest document va ser el detonant que la Mare de Déu de la Mercè esdevingués patrona de Barcelona, quan el 1867 la noblesa barcelonina va agrupar-se per fer la petició. Aquest full s'ha obtingut de l'Arxiu Diocesà, que amb motiu de la festivitat patronal ha tret a la llum la documentació que explica com la Mercè va esdevenir la patrona de la diòcesi. Entre aquests destaca la resposta de sa santedat, adreçada al bisbe. Aquest és el document pel qual es demostra clarament que el Sant Pare, Pius IX, va voler que la Mare de Déu de la Mercè sigués patrona de Barcelona i li dona la categoria de primera classe, o sigui, que sigui patrona de tal manera que els fidels s'abstinguin aquell dia, el dia 24 de setembre, de treballs servils, igual com també que vagin doncs, a la Santa Missa. Entre aquests documents hi ha tot el pas inicial des de la petició, el tràmit de l'Ajuntament, fins a la carta adreçada al nunci apostòlic. Una vegada acceptada la petició pel Sant Pare, es va demanar també que Sant Sever i Santa Eulàlia poguessin mantenir el patronatge. La resposta, però, va determinar que només seria patrona de la diòcesi, la Mercè. Vam dir a veure si tots tres podien tenir els mateixos privilegis. I segons la Santa Seu, va determinar, la Santa Seu, que només cada diòcesi només tingués un patró amb aquesta dignitat màxima. La Mercè serà la patrona no solament de la ciutat de Barcelona, sinó de tota la diòcesi de Barcelona. La documentació inclou també l'acceptació per part de la reina Isabel II de concedir el 24 de setembre com a festivitat diocesana i local. Un dia que des de llavors tots els ciutadans celebren.